Soc la Lili Brick, muralista, a la cuina. Eren experiments que no sortien gens bé quan era petita. Sobretot a buscar colors en fer pastissos i estaven bastant dolents. Bueno, si tingués que preguntar-me alguna cosa del món de la ciència és per què durem els anys que durem. M'agradaria saber si es pot ser immortal. És que realment només en sé un i no sé si és exactament així, però deien que la dona d'Einstein tenia un gran físic. Bastant dolent. La ciència per mi és una diversió. Si rebeu una trucada del Dani, sobretot que estigueu sentats, perquè potser us fa passar un bon moment o un bon moment amb una miqueta de por. L'efecte uau crec que és diversió, passar-s'ho bé, aprendre coses noves i sobretot, disfrutar com una criatura. Em fa dir uau la meva gossa quan veu un altre gos. Fa uau. Uau, uau, uau. Uau, uau, uau.